Sí. Ens apleguem avui ací a les portes de la Casa de Cultura per a reivindicar en ple segle XXI el dret a accedir a un llibre, l'obra Vilallonga, Història i Geografia d'una vila de la Safor, de l'historiador Abel Soler, qui, per cert, ens acompanya avui ací entre nosaltres. Com sabeu, este llibre va ser editat en el marc de les activitats del 400 aniversari de la Carta Pobla que celebraren en el 2012 i avui, a punt de començar l'any 2014, encara no podem accedir a ell. Desgraciadament, els exemplars es troben des de fa més de 6 mesos guardats en una habitació d'esta Casa de Cultura, convertida incomprensiblement en presó d'uns llibres que no han comès cap delicte. Perquè estareu d'acord amb mi en que no deu ser cap delicte parlar de la història del nostre poble, dels seus camins i paratges, de les seues fonts i les hortes que l'envolten, o de com han viscut o com s'han guanyat la vida els nostres avantpassats al llarg dels segles. Un llibre, amigues i amics, no fa mal a ningú, fa bé a un poble. A pesar de les nombroses ocasions en què molts veïns ens hem adreçat a l'Ajuntament per demanar la seva distribució, l'única resposta que hem tingut ha estat un no incomprensible i ple d'arguments que no se sostenen. Ningú no pot dir que no hem tingut paciència durant aquests mesos esperant que el sentit comú i les ganes de posar solucions a les coses s'imposaren. Per això pensem que ja és hora de dir públicament que aquesta polèmica no té sentit ni raó de ser. La democràcia i el poder s'exerceix en virtut d'aquesta. Comença per comprendre que aquest està per ser un instrument útil de convivència, que els polítics, siguen del signe que siguen, estan per servir al poble i solucionar els problemes, no per crear-los, que els responsables públics no estan per imposar criteris i límits a la cultura, sinó per crear espais de llibertat, que estan per facilitar les coses i no per posar-les difícils, estan per obrir portes al coneixement i no per encaixar-lo en els seus mobles. En definitiva, que ningú, per molt alcalde que siga, pot prohibir que un llibre es llisca o no. Per això, avui volem demanar que acabe ja una polèmica que no havia d'haver existit mai, que no serveix per res ni beneficia a ningú, perquè què s'aconsegueix encabotant-se impedint la seva distribució? Quina culpa tenen els llibres que han estat escrits per dignificar el nostre poble? Què s'aconsegueix negant-se a abonar el treball a 2 persones, l'impressor i el maquetador, que han fet la seva feina de forma correcta? Quin sentit té tindre guardats en pany i clau un llibre en esta Casa de Cultura? Sincerament, en què beneficia tot això al nostre poble? Dediquem els esforços a altres menesters més profitosos. Discutim per altres coses diferents que per si un llibre s'ha de distribuir o no. Recapacitem i construïm, entre tots, un poble que destaca per posar facilitats a la creació de la cultura i a la seva difusió. Rectificar és de savis. Estic segur que tots eixirem guanyant. Moltes gràcies. Moltes gràcies.